Honorable consellera, president del Consell Social, secretari general, assistents, autoritats, bona tarda a tothom. Seré breu, avui fa calor, ens han canviat l'escenari i em toca parlar d'alguna cosa que potser ja n'hem sentit parlar massa. No? A nosaltres no ens agrada gaire parlar d'aquest tema, no? Sempre hem dit el mateix. És un tema difícil d'entendre. No? És un tema que no està molt ben informat, que no ens arriba en bones condicions. No sabem si de forma voluntària o potser involuntària, no? Però últimament, quan em ve a cap la paraula refugiat, el següent que em ve és per què no te les lleves a tu casa? Clar, és difícil d'entendre, no? La immigració és un dret, mentre que la immigració no ho és. És curiós. Això és simplement la reformulació en dret internacional d'una antiga norma domèstica. No? Si algú vol abandonar casa nostra, no l'hem de retenir, i menys per la força. Però si algú expressa el seu desig de quedar-se a casa nostra, els membres de la llar decidiran si li permeten quedar-se o no. S'hauria de permetre que els fugitius innocents, les persones amenaçades per enemics mortals, la gent amb necessitat immediata de protecció, que no es vegin en aquesta situació per la seva pròpia responsabilitat, es quedessin per una nit, o per dos, o potser pel temps que la seva situació de necessitat duri. Però no necessàriament ha de ser per molt de temps. Però com els membres de la família que viuen a casa viurien de forma menys confortable si comparteixen la seva llar amb estrangers, excepte si aquests realitzen les tasques més desagradables a la casa, doncs la decisió de si s'admeten o no s'admeten estrangers a casa i per quant temps i en quines condicions és una decisió difícil. No obstant això, no es tracta simplement d'una decisió pragmàtica, sinó també moral. Un país té els mateixos problemes que una casa. Decidir qui ha de quedar-se i per quant de temps i en quines condicions. És també una decisió ètica, la del país, de la mateixa manera que ho és en una llar, que ho és a casa. No? Els hostes o immigrants han de respectar les lleis del país, fins i tot si venen d'estats amb lleis diferents. Respectar les lleis no implica l'obligació d'estimar-les, només l'obligació de no infringir-les. Les lleis estaven aquí abans que ells arribessin, no? I és evident que si els que entren en una casa estan també entrant en un sistema legal. Els immigrants no arriben simplement a un estat, sinó que arriben a una societat, i això és molt important. I això ho explico per tots aquells que diuen llevadeus a casa. No? També han de complir amb les lleis no escrites que esdevenen de les relacions humanes de la societat, com poden ser les regles d'higiene, les regles d'urbanitat i la voluntat d'aprendre l'idioma principal de la comunitat. Però al tanto que també han de fer un esforç, no? Cal que la societat faci un esforç per entendre i acceptar la migració. El respecte a la diferència és molt important, és la primera obligació d'un bon anfitrió. No? No simplement una obligació pragmàtica, sinó també ho és ètica. No? De la mateixa manera que ho és l'obligació de l'immigrant de complir les normes domèstiques. L'anfitrió sempre està en una situació de poder. Ell és el que concedeix o nega el refugi. Ell és el que estableix les normes i, desgraciadament, ell és qui actualment criminalitza aquesta situació amb la col·laboració voluntària o obligada d'alguns mitjans de comunicació. No ens ajuda gens el bombardeig actual de la postveritat, no? Totes aquestes informacions estan tendencioses, com per exemple, crisi migratòria sense precedents, invasió. Atenció, atenció a les dades que us vaig a donar. No? Arribades a Europa per mar, el 2014, 216.000 persones. El 2015, 1 milió. Aquí la guerra de Síria té alguna cosa molt important a dir. No? És el mateix que als anys 90 va passar amb la guerra dels Balcans. Va haver-hi
un apunt en arribades, no? Però tanto que el 2016 ja tornem a estar amb 360.000 persones. El 2017, 173.000. I el 2018, 70.000. De tots aquests anys, el 2018, ens hem hagut de sentir dir de tot. De tot. Los taxis del Mediterrani, efecto llamada, màfies, traficants. Fins i tot han arribat a dir el fiscal antimàfia d'un país ha arribat a dir que jo dirigeixo un grup criminal. A tanto, eh? Els del meu barri en tenen por. 70.000 persones i tenim tot un estat, bueno, diversos estats, dient que ens estan invaint. Immigrants econòmics, una altra postveritat. La majoria de nosaltres som immigrants econòmics, fins i tot dintre del nostre país, no? Des de la crisi, des d'aquesta famosa crisi de refugiats, ja hem sentit uns quants termes pejoratius, no? I aquest és un. És igual que el sol·licitant fals d'asil, no? Que hem sentit a dir en el Regne Unit. Jo, per un barri, i ara us explicaré una anècdota perquè me l'he trobat aquí amb un company i un veí. Jo vaig néixer als 60, principis dels 60, i soc d'un barri de Badalona, del barri de Llefià, que està tocant a Santa Coloma de Gramenet. Bé, a finals, mitjans finals dels 60, jo recordo, abocat al balcó de Santa Coloma, a casa de la meva mare, els divendres a la tarda arribaven uns autocars del sud d'Espanya, de diverses comunitats, diríem ara, amb moltíssima gent, desarrapats, amb mocadors de farcells, amb... recordo que portaven maletes de cartró, hi havia nois amb la camisa esparracada, pobresa, cara de por. Clar, arribaven molts, diversos autocars cada divendres. Però no era casual. Els marits o els pares o els germans d'aquestes persones ja havien arribat un temps abans i compartien pis allà del barri. 7-8 persones en un pis de 2 habitacions, feien torns, fins que obtenien els diners per poder portar la família. I eren aquests la família que venia. Ara serien pisos patera, serien migrants econòmics i no serien refugiats, ni molt menys. I parlaríem, doncs, de regrupes familiars o de que fos. Hi havia molta misèria, molta. Es parlava castellà. Clar, els nanos que venien de certa edat, que eren més grans que jo, no es van escolaritzar, perquè venien a treballar. I evidentment no hi havia feina per tots. Per tant, els nanos no anaven ni a escola ni a treballar. Va pujar la delinqüència. Sí. No és perquè els andalusos o la gent del sud fos delinqüent, sinó perquè la pobresa porta delinqüència. La meva àvia tenia un colmado, va haver de tancar-lo, però ja no pagava. I no es negava a no donar-los els aliments de bàsica necessitat. Així doncs el meu avi li va dir, tanca això que ens arruinarem tots. És curiós, però vaig créixer amb aquesta infància, no? Amb amics que parlaven castellà, que no sabien català, que eren recentvinguts, amb els germans que no estaven escolaritzats, la meitat d'aquests germans se'ls va dur l'heroïna o la presó, en el meu barri. Era un barri senzill, el barri de Llefià. Així doncs, la resta que va poder estudiar, avui està entre la nostra societat. Ara, m'aboco aquell balcó i està ple de xinesos. Tot el barri està ple de xinesos. El temps canvia. Tot canvia, la societat canvia. Quan vaig anar a Lesbos el 2015 i vaig arribar a la costa nord i vaig veure arribar la primera pastera, el primer que vaig veure va ser una senyora gran amb un mocador al cap, amb un mocador de farcells, baixant de la pastera, plorant. I em va posar la pell de gallina i em va recordar aquella infància. La migració, els migrants econòmics. La migració no és un flux que es pugui obrir i tancar com una aixeta. Forma part de nosaltres,
forma part de la societat, forma part del món, des del paleolític, des de finals del quaternari. Qui no ho sap, no? Han fugit buscant un lloc millor perquè l'espècie esdevingui, perquè reproduir-se, per menjar. I no ens ha aturat ningú mar, ninguna muntanya, ni siquiera una glaciació. Per tant, la migració conviu amb nosaltres. No? Si tornem a les dades, per escandalitzar-se una mica més, us diré que des dels 60, des de la meva època, fins avui, el percentatge de persones que migren respecte al total de la població mundial és del 3%. Sempre. Els 60, 61, 62, més de mig segle. Qui ens està dient que ens està enganyant? Clar, és evident que si el 1960 hi havia 50 milions de migrants i el 2017, el 2014, n'hi ha 290, és evident que la població mundial també ha pujat de 3.000 milions a 7.000 milions, per tant continuem en aquest 3%. Però clar, estem en el període de la desinformació o de la postveritat, no? I si parlem de refugiats, pues, els refugiats només representen entre un 7 i un 8% de la població migratòria mundial. I el 86% de tots aquests refugiats estan visquent a països en subdesenvolupament, o sigui, no estan pas a Europa. I el 16% cabrien tots a una ciutat com Estambul. Pues és evident que si tenim una sòlida economia, pues la població cada vegada migrarà en busca d'un lloc millor. No? Però aquesta societat cada vegada és més envellida i la Unió Europea s'ha convertit en una destinació migratòria mundial i ha tret a 1,5 milió o 2,5 milions de migrants anuals. Pot ser una dada gran, no? 2,5 milions de persones que arribin a Europa cada any, no? Però bueno, doncs això representa un 0,3% o un 0,5% de la població total de la Unió Europea. I a més a més cal afegir que d'aquesta població de la Unió Europea 1,5 milió marxen d'Europa. O sigui que també emigrem des d'Europa, no? I si parem una mica el detall, el 2012 Alemanya era el país més envellit del món després de Japó. Hi havia 8 naixements per cada 1.000 persones. És la pitjor estadística del planeta. Això duia a Alemanya, no a la decrepitud, que també, però al fracàs econòmic. Necessitava urgentment migració qualificada. Això era el 2012. Quina casualitat, el 2015 estan a Lesbos, van entrar 800.000 persones, caminaven totes cap a Europa, cap a Àustria, allà els hi posaven trens, els enviaven a tots cap a Alemanya, casualment, fins al març del 2016, que la senyora Merkel va decidir que ja tenia prou i va fer un acord amb Turquia i va tancar l'entrada. Són aquestes coses que passen als països del primer món. Però clar, no sé si això, les mitjans de comunicació no han fet molt de ressò, si no han explicat gaire, no? Jo penso que això sí que era un efecte llamada. I jo crec que això sí que ha sigut un efecte llamada, no un vaixell enmig del mar amb uns voluntaris intentant salvar vides, no? El que hem hagut de sentir en tot aquest temps, no? I per acabar, penso que la nostra generació no està tenint en compte que l'envelliment de la població s'està convertint en un fenomen mundial i que algunes societats en procés d'envelliment, com ara la Xina, ja han començat a convertir-se en destins migratoris internacionals pels mèrits propis. Nosaltres seguirem acollint turistes, però realment crec que la pregunta que s'ha de fer aquesta nova generació en un futur no és tant com evitar que vinguin, sinó com aconseguir atreure'ls. Això és el que ens tornarà a fer més endavant. I us deixo un petit vídeo de 3 minuts que parla una mica de publicitat de la nostra organització, que us necessita a tots per continuar fent el que ja sabeu que fem. Incordiar les administracions allà on no estan. Bona tarda i moltes gràcies a tots.